dic Jordi Capella, soc mestre de Sant Forner i en l'actualitat portem la botiga, la Fleca Roca, que és una botiga familiar des de l'any 56 que està oberta i bueno, hem anat continuant la tradició familiar. Us presento el meu sogre, que és el fundador de l'empresa, que encara ve a fer alguns dels nostres productes, com són les magdalenes i són les melindres, i bueno, ja té 86 anys i bueno, com sabeu, tot ho fem amb la recepta antiga de fa molts anys. Tot és fet natural. La nostra característica principal és que el nostre producte és diari. No està ni congelat ni precuit, sinó que elaborem diàriament la nostra producció. Quina diferència hi ha? Doncs, bueno, la matèria primera, primer la matèria primera, que intentem que sigui de proximitat, les nostres farines, els nostres productes, que siguin del país i de proximitat. I bueno, també creiem que la vida que tenen aquests productes de consum és llarga. Calculem que 3 o 4 dies, ben gestionat, tapat amb roba i amb un calaix que no li toqui l'aire, sobretot, i fresquet. D'aquesta manera, els nostres productes poden durar 3 o 4 dies tranquil·lament. Per la competència que hi ha i pensem que degut a això no arribem a tothom i una de les maneres de fer-ho precisament és participant d'aquest projecte de Socium i també creiem que val la pena portar-ho a terme perquè consumir coses del país, coses que estan fetes al nostre voltant, també crea una riquesa per tothom.